¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia redescobrirà el campanar de la Seu a partir de Nadal. Oliva planteja un pla B per atendre la vaga de recollida del FEM. Les obres de restauració del campanar de la Seu a Gandia podran estar acabades en la seva part exterior per al Nadal. Els treballs marxen dins del cronograma previst. I si tot continua igual, l'espectacular bastida de 25 nivells podrà ser retirat abans de donar pas a l'any nou. Són les dates que s'han plantejat en la visita que s'ha realitzat este mateix matí per part d'autoritats locals a aquest element patrimonial tan característic de la ciutat, que precisava d'una intervenció per a garantir que pervisqués per molts segles més. I és que el pas del temps no ha deixat indemne a aquesta estructura adossada al principal temple de la ciutat, amb humitats i plantes adherides en la seva part externa, però que no presentava, de moment, cap patologia greu. Ens diuen que va bé, i això és el més important, que l'obra està complint en el termini. L'execució, si se'n recordeu, d'esta inversió era de 18 mesos. Probablement en Nadal ja tinguem una part important vista, sobretot en la façana exterior de les quatre cares del campanar, però l'execució última no és fins a d'ací un any, fins a juliol de l'any que ve, complint en els 18 mesos d'execució. Sobretot la primera fase és eliminar elements impropis, el que seria cablejats, formigons i algunes coses que no són, podríem dir-ne, pròpies en si de l'obra. La fase se fa, o el campanar té dues fases molt diferenciades o les que anem a poder veure molt evidents. Una que seria la part inferior, és a dir, està de Jaume II, de Maria Enrique, d'Alfons el Vell, que sí que és la part de pedra i el que s'està fent és llevar l'enlluït tant interior com exterior i el que es pretén és deixar eixa pedra a la vista, i després el que seria la part del cos superior, que al fer tant taulell, la veritat crec que s'utilitzarà d'una altra manera i sí que quedarà lluïda. L'arquitecte i director de l'obra de restauració del campanar de la Seu, Jesús Roche, donava compte d'una curiositat que ha constatat una vegada han començat els treballs. El campanar de la Seu tenia color en algun dels seus elements. Pues temes, per exemple, de la colorimetria, perquè apareixen en l'exterior en alguns punts que realment el campanar, per almenys alguns elements, tenien color, estaven pintats. Temes de huecos que han aparegut en les obres, que semblava que era l'accés per a aquest campanar, aquest rellotge que fa Maria Enríquez, poder accedir. Aquest diumenge es preveu que es convoque una vaga per part del Servei de Neteja i Recollida de Residus a Oliva que presta l'empresa Fobasa. Al llarg del matí ha comparegut l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, per llançar un missatge de tranquil·litat als treballadors. Tot i que ha destacat que no està a les mans l'increment salarial que reclamen, el que sí que està duent-se a terme és l'establiment de les condicions laborals mínimes perquè de cara a l'estiu es puguen prevenir determinats riscos. La màxima autoritat de la ciutat confia en que les negociacions segueixin endavant abans que es compleixi l'ultimàtum dels treballadors i de tal forma s'arribi a un acord. Això és una negociació que ha de fer l'empresa amb els treballadors. L'Ajuntament d'Oliva el que fa és pagar un servei a l'empresa Fobasa, en aquest cas, tant de la neteja viària com de la replegada de FEM. Nosaltres no entrem ahir. En l'any 2022 es van firmar uns plecs que hi posava tots els condicionants, inclús el cost dels treballadors, i nosaltres firmem el contracte l'1 d'agost de l'any 2023, ara encara no fa un any, i nosaltres no tenim la relació laboral amb els treballadors. Els treballadors formen part de l'empresa privada que és Fobasa, que presta el servei a l'Ajuntament d'Oliva. No obstant això, Pastor donava compte del plan B que s'ha preparat per atendre la retirada de FEM de la ciutat en cas de que l'amenaça de vaga es compleixi, on s'eliminarien les restes de la via pública per part dels operaris de Brigada d'Obres i Serveis de l'Ajuntament. Un equip format per professionals de pediatria de l'Hospital Universitari Francesc de Borja de Gandia i de la Universitat Politècnica de València estan desenvolupant una prova de diagnòstic ràpid en saliva per a detectar el citomegalovirus.
Es tracta d'un virus que causa la varicela i la mononucleosis infecciosa i afecta entre el 0,3 i el 2,4% dels bebès. Dels que són simptomàtics, el 4% moren i el 90% poden tindre lesions neurològiques greus com la sordera neurosensorial. D'ací la importància de detectar-ho com més pront millor. Fins ara es detectava amb una PCR en mostres d'orina. És una prova molt precisa, però que requereix equips costosos, laboratoris especialitzats i personal específic. Per això era necessari trobar una prova de cribatge universal, ràpida, barata i fàcil d'usar per aplicar-la de manera massiva i aconseguir més diagnòstics primerencs com aquesta prova de saliva que s'està desenvolupant a Gandia. L'estudi es troba en fase de desenvolupament i ha sigut un dels 12 projectes de la Comunitat Valenciana que han aconseguit finançament per accions preparatòries de la convocatòria d'ajudes competitives del subprograma col·laboratiu Polisavio entre la Universitat Politècnica de València i Fisavio. Sequera i ara un nou perill. Escirtotrips auranti es tracta d'un insecte que s'ha detectat a la comarca des de fa unes setmanes als camps de tarongers. S'ha convertit ja en una plaga que afecta les fulles i fruits. Ja estava establert en el 2016, el van detectar en la Vega Baja, ha anat aclimatant-se i bueno, este és l'any en el que el tenim a València. Sobretot està afectant en la comarca de la Safor, a Simat de la Valldigna, a Tavernes de la Valldigna, Xeraco, Xeresa. Concretament afecta l'aspecte de la taronja. D'esta manera deixen de ser òptimes per al comerç. Jo porto alrededor de 700 fanecades de Ferrando Blasco SL, FBI, i estic encarregat d'això i també faig compres. I de 700 fanecades, 250 fanecades segur que estan afectades d'això. No tenim plaguicides que de moment donen resultat en això. Estem provant en coses, a veurem, però este any ja la tenim, la campanya ja la tenim estropeada. Davant d'esta situació, algunes opcions per als llauradors són instal·lar paranys o realitzar tractaments fitosanitaris específics. Tanmateix, existeixen pocs productes permesos que puguen evitar l'expansió d'este insecte, mentre que en altres països les restriccions són menors. Clar, tenim unes restriccions de part de la Comunitat Econòmica Europea i de part dels organismes oficials en els que l'únic que ens queda és lluitar en això. Quan aquesta gent pot fer tot el que vulgui en productes que nosaltres ens tenen restringits i porten la fruta de fora. Frutas Amador patrocina els esports. Pocs minuts abans que es tancara el plaç marcat per la Federació, el Club de Futbol Gandia ha inscrit avui el primer equip per a poder participar la pròxima temporada en la tercera ref. Abans, el club del Guillermo Lagüe ha hagut de pagar dos factures pendents amb la Federació que sumaven aproximadament uns 6.000 euros. Ara la Federació Espanyola ha de confirmar que la inscripció s'ha fet en temps i en forma. Presumiblement en els propers 10 dies executarà l'aval de 38.000 euros que va depositar el Gandia l'any passat com a garantia i que ara haurà d'amortitzar per ser un club deutor. Paral·lelament, el club blanquiblau haurà de presentar un altre aval per a la pròxima temporada i que, amb tota probabilitat, serà molt més important per ser reincident en la seva morositat. A banda, durant el mes d'agost, el club ha de saldar el deute amb la Seguretat Social i també amb l'AFE pels impagaments de les nòmines dels últims 7 mesos de la passada temporada. Fins que no ho faça, tindrà els drets federatius suspesos. En un club normal, d'ací a un parell de setmanes hauria de començar la pretemporada, però ja fa temps que el club de futbol Gandia va deixar de ser un club normal. Frutas Amador ha patrocinat els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.